Us preocupa el futur? Ens mereixem que sigui molt millor que el que ens estem imaginant. I sabeu què? Ara és el moment de canviar-lo. La crisi del Covid està relacionada amb el canvi climàtic, no només perquè si destruïm la biodiversitat alliberem més virus, també perquè les solucions que prenguem ara ens marcaran el futur. Sabem el que cal fer, prioritzar aquelles activitats que generen benestar per les persones i alhora no malmeten el planeta. Són molts milions de persones que ja ho estan fent. Des del punt de vista biològic, els líders són els microorganismes. Si desapareixéssim els humans, seguiríem vivint 4.000 milions d'anys més sobre la Terra. I si mirem a les societats humanes, els veritables líders estem amb una llarga cua, malgrat que el poder econòmic i mediàtic el tenen uns pocs. Per això no ens n'adonem de quants som ni del que som capaços de fer. Buscar i contrastar la informació costa molt. Fa molts anys que ens enganyen amb creixements sostenibles i altres històries que no han acabat de funcionar mai des dels anys 80. I ara ens venen la moto, mai millor dit, amb les tecnologies netes. Tecnologies en necessitem i en necessitarem més. Però el més important és regenerar l'economia amb els valors i les solucions que milions de persones ja estan aplicant. Us imagineu què passaria si poséssim tots els diners, els milionaris fons de Next Generation Europe, als veritables líders del planeta? Com no ens acabem de creure les receptes que ens donen des del poder, hem decidit fer una altra cosa. Us proposem un debat amb tres dones que ja estan en el camí de les solucions. Hola, sóc la Marta Conde, sóc investigadora de la Universitat Pompeu Fabra i també sóc presidenta de l'Associació Recerca i de Creixement. Soy Gemma Ricarte y soy estudiante de arquitectura y activista en Fridays for Future Barcelona. Soc Erika Zárate, soc quechua canadenca, indígena, i formo part de la cooperativa sense ànim de lucre Resilience Earth i també porto una mica més de 20 anys amb l'Associació Internacional Brigades de Pau, Peace Brigades International, treballant en zones de guerra. Benvingudes. El primer que us preguntaria és com penseu que han reaccionat els poders davant de la crisi del Covid, els poders governamentals, però també empresarials, les institucions, què en penseu? Marta. Doncs jo crec que han reaccionat en la mateixa línia que han fet fins ara, no? Volen mantenir l'status quo que hi ha fins ara, que és un model basat en el creixement, la desregularització, que ha creat moltes desigualtats i molts impactes ambientals. Llavors ara s'estan adonant, no, que els impactes ambientals ja són molt greus, tenim la crisi climàtica a sobre, i llavors estan reaccionant en aquest sentit, però s'estan deixant totes les altres vulnerabilitats, desigualtats pel camí. I el problema més és que la crisi climàtica, tal com l'estan enfocant ara, no la resoldran. No? Són mesures que aniran molt lentes, molt macro, que no apunten al canvi sistèmic que necessitem. Gemma? Pues siguiendo lo que dice Marta, yo recordaría un poco lo que pasó con la pandemia, ¿no? Que la tenemos ahora tan cerca, y es que al principio el coronavirus se trató como una gripe, no se le dio ninguna importancia, y cuando ya era demasiado tarde se tuvieron que poner medidas drásticas y mucho más violentas para responder a la situación de emergencia en la que estábamos, ¿no? Entonces, está pasando exactamente lo mismo con la transición ecológica, con la transición energética y con la emergencia climática, y es que se piensa en el corto plazo, ¿no? Y se piensa en los beneficios de los poderes financieros. Estamos viendo que se habla desde el gobierno de transición ecológica y transición energética, pero también estamos viendo que se está subvencionando a la industria de la aviación, se han dado 4.000 millones de euros a la industria del automóvil, etcétera, ¿no? Es decir, se está tratando la emergencia climática como una gripe y no se está tomando en serio. Erika?
Bueno, igual agafant una mica el que estava comentant la Gemma, no? de que els governs estan reaccionant, no? O sigui, estem en un moment de canvis accelerats, o sigui, ja ara s'estan sentint més i més el tema del VICA, no? És un context VICA, que el Covid és un exemple de moltes, o sigui, tenim glòries, tenim bueno, el 1 d'octubre, etc. O sigui, canvi climàtic, etc. Doncs això, és volàtil, és incert, és complex, és ambigu. I el que passa fins ara, bueno, una mica també el que estava comentant la Marta, els governs reaccionen, o sigui, no estan demostrant en general una capacitat de donar resposta i idealment, o sigui, reconciliar el que, bueno, les injustícies i desequilibris que estem enfrentant. Tot i que estem veient alguns exemples, o sigui, a la Cerdanya han estat fent un procés de buscar un model de turisme que no és basat en la massificació, o sigui, és un turisme regeneratiu i van obrir des de fa 2 anys espais públics oberts on sembla que va venir a prop de 300 persones en total per co-crear i parlar i governar el seu sector entre totes. O sigui, és aquí és on podem realment donar resposta i no reaccionar al nostre context. No? I aquí és... Precisament hem fet una recerca d'iniciatives que van en aquesta línia, més regeneratives, i aquest és el resultat. Hem cercat exemples d'iniciatives que estan aportant riquesa i benestar sense explotar les persones ni els ecosistemes. I sabeu què? N'hem trobat moltíssimes. Hi ha exemples, fins i tot, de repositoris que s'han dedicat a recollir-los. Per exemple, Atlas of the Future, algunes conferències TED, la pel·lícula The Main del 2016... Hi ha, per exemple, xarxes ciutadanes de suport als barris. Amb la Covid s'han activat moltes, però fa molt de temps que funcionen aquestes xarxes comunitàries. Dins la categoria d'educació i recerca hi ha, per exemple, escoles que van molt més enllà de l'aula i fan treballs amb la comunitat. També hi ha divulgadors científics i científiques que fan d'això la seva professió. L'economia social i solidària també representa cada cop un percentatge més alt en l'economia total. Hi ha iniciatives des de terrats amb horts urbans, persones que regeneren conreus a partir de tecnologies i coneixements, i altres iniciatives de tot tipus, comptabilitat, continguts, formació, per no citar la cultura. Hi ha també entitats que ens ajuden a fer la transició cap a un nou model, per exemple, amb la mediació i la resolució de conflictes o regenerant formes de vida que s'han tornat tòxiques. Ja sé que em direu que l'economia que mou el món no és aquesta. Potser sí, però cada cop hi ha més gent que planta cara a un sistema financer absolutament injust. Per exemple, missatgers i missatgeres que reparteixen mercaderies amb sous dignes i seguretat social s'han unit en cooperatives i fins i tot hi ha una federació d'àmbit europeu. No oblidem que al costat de totes aquestes iniciatives necessitem unes condicions estructurals garantides, des de sanitat i educació per tothom, una renda bàsica, uns lloguers assequibles i un patrimoni cultural i natural que estigui ben cuidat i a l'abast. En els darrers mesos, per exemple, hem vist com era d'important poder tenir zones verdes i espai públic a l'abast. Cal ajudar les entitats, algunes històriques i altres més noves, que estan lluitant per tots aquests drets. El Sindicat de Llogaters, SOS Costa Brava, Ecologistes en Acció... Aquestes lluites no són fàcils i potser es compliquen més, perquè amb la transició verda, per exemple, hi ha conflictes per extreure el liti de les mines, per exemple, a Càceres. Ja sé que hi ha grans corporacions, empreses petrolieres, consultores i lobbies que segueixen perpetuant un model obsolet. I a sobre fent greenwashing i ethical washing, que vol dir que ens estan enganyant. Però dins del sistema també hi ha activistes. Per exemple, tenim la Fageda, que és una empresa que comercialitza productes als grans supermercats, però el seu objectiu no és monetitzar, el seu objectiu és donar feina a persones discapacitades. I hi ha projectes que no són pas petits. Per exemple, aquesta empresa holandesa dona feina a 14.000 infermeres en grups autogestionats i sense cap jefe. Hem vist amb els exemples de suport comunitari, però també en aquesta pandèmia hem vist la importància del sistema sanitari
i en altres exemples com els de les infermeres, la importància de les cures. Ens ha fet ser més conscients d'això, malgrat que sigui tan invisibilitzat? Sí, pues yo creo que en esta pandemia se ha hecho extremadamente evidente, ¿no? La importancia de los cuidados, de la sanidad pública y de todo lo que lo rodea, ¿no? Hemos visto que la importancia de las enfermeras, de todo el personal de los hospitales, desde las limpiadoras hasta los cirujanos jefes, han sido absolutamente cruciales para afrontar esta pandemia. Y además hemos visto una pugna, ¿no?, sobre cuáles eran los servicios esenciales. Veíamos, por ejemplo, debates sobre que se olvidaba la gente, por ejemplo, de las cajeras de los supermercados o de gente que hace servicios esenciales, pero que están invisibilizados, ¿no? Entonces, yendo un poco más allá de todo eso, yo diría que seguimos olvidándonos de otros trabajos esenciales. Y son esos trabajos que hace la gente anónima, ¿no?, por la salud de la tierra y de las personas, que es la misma en el fondo. Es toda esa gente que trabaja por la calidad del aire de las ciudades, por preservar nuestros bosques y nuestros mares, por preservar el territorio, por el agua pública, etcétera, ¿no? Y es que yo creo que necesitamos comprender de una vez por todas que somos eslabones de una misma cadena, ¿no? Y es la cadena de la organización de lo vivo. ¿Y la economía social? Sí, sí, estaba pensando, ¿no?, que es muy importante, ¿no?, que es muy importante començar a pensar en tot això en el món de l'empresa, no?, en el món de les cooperatives, i l'economia social i solidària precisament parla de tot això, no?, o està impulsant tot això, el tema de les cures dins de la seva, de la seva feina, no?, perquè l'economia social i solidària el que vol és crear un treball digne, un treball de qualitat, i el focus d'aquestes empreses és en el producte, no?, que sigui un producte bo, que sigui un servei bo, de qualitat, i no en el valor de... I aquest és el valor, no?, no el valor d'intercanvi, no? Hi ha altres valors com la democràcia, la igualtat, la solidaritat, i això s'ha vist molt, molt patent ara també en temes de, no?, en el món de la Covid, que moltes d'aquestes cooperatives i aquests grups, no?, cooperativitzats s'han recolzat molt entre ells, no?, i han aguantat molt més la cooperativa, no?, per totes aquestes xarxes de solidaritat que s'han creat. Un altre dels aspectes també és com es prenen les decisions en aquestes iniciatives que hem vist. Això que en diem la governança, Erika, tu em sembla que en saps bastant d'això, no? Sí, bueno, sí, treballem tot el que és la governança a nivell comunitari i també, bueno, territorial i amb organitzacions. I en el context del moviment de l'economia social i solidària, veiem que és una peça clau, bueno, una mica el que estava comentant la Marta, no? O sigui, aquest aspecte de la democràcia, no? I aquí el que estem veient és la importància, bueno, parlo més de moviments que pas una empresa, una cooperativa o un poble, que aquí té algunes característiques que fa que la governança pugui realment resultar en, a la pràctica, una transformació real, social i, bueno, ecològica i econòmica, no? I aquí estem veient això, la importància de fomentar xarxes, d'intercooperació, bueno, aquest moviment inicial de cooperatives de segon grau o estructures de segon i tercer grau, pols cooperatius, tot això, al nivell de governança, dona una força molt més resilient del moviment d'economia social i solidària, pujant-la, no?, cap a la regeneració. Si haguéssim de buscar, doncs, quins són els obstacles perquè aquests models no tenen més èxit i s'escampen més, diguem-ne, els obstacles, on els podríem trobar? Perquè també hem vist que necessitem condicions estructurals cobertes, no? Necessitem sanitat, educació, sí, però també lloguers, també renda bàsica, potser. Sí. On estan els principals obstacles perquè es faci aquest canvi? Ara està sobre la taula tot això. Jo veig
Clar, els canvis són tan estructurals els que necessitem que hi ha uns poders, no? Els poders sobretot empresarials, no? On es mouen tots aquests diners, que realment no volen aquests canvis. No? I llavors aquests poders tenen els lobbies, el prop dels governs, el prop de, les, no? De la Unió Europea, dels nostres governs, i llavors tot això crea una desigualtat de poder molt forta. I també controlem, per exemple, tots els medis, no? Moltes vegades, llavors tota la desinformació que després hi ha a la població, i llavors tot això és una cosa que mica en mica tenim que anar rescatant, no? I posar-lo al servei de la societat, no? Tot, no? El govern, el servei de els diaris, no? Tota la publicitat té que estar al servei de la gent. I també això passa perquè la gent vulgui. Aquest és l'altre obstacle que jo veig, no? Que hi ha un imaginari ara mateix col·lectiu predominant envers el consum, no? Massiu, i llavors aquest imaginari a poc està canviant, però encara queda molt camí per fer. Sí, bueno, yo creo que también recojo ciertas cosas que dice Marta, pero yo creo que hay una cosa que está viendo todo el mundo y que es evidente, ¿no? Y es que muchas empresas están mostrando que se están adaptando a este nuevo paradigma, a este nuevo escenario, ¿no? Al discurso de la sostenibilidad. Pero estas empresas están haciendo esto en buena medida porque quieren mantener su posición en este nuevo escenario, ¿no? También estamos viendo que cuestiones como el hecho de que el agua esté pasando a cotizar en el mercado de futuros de Wall Street, o que las petroleras estén empezando a quebrar, que esté empezando a haber, dejando de haber más bien prospecciones petrolíferas, etcétera, está respondiendo a una situación de que perciben la escasez, ¿no? Y estas mismas empresas que están mostrándose como respuestas sostenibles a la situación en la que estamos y que están también especulando con bienes que debían ser derechos humanos, son las mismas empresas que están desahuciando a la gente, que están produciendo cortes de agua y de luz y a las que no les importa la gente más vulnerable, ¿no? Y la gente que ya está viviendo los efectos de la emergencia en la que estamos. Entonces, ante esta situación, claro, están surgiendo ya y llevan años surgiendo desde la crisis de 2008, ¿no? Respuestas sociales como la PA, que son quienes se encargan de que la gente no se quede sin casa, ¿no? Como la plataforma, por ejemplo, en Barcelona de Aigües Vida, que trabajan para que el agua sea un derecho humano y un hecho, ¿no? que lo sea. Plataformas como Som Energia, que ya está trabajando a escala estatal, que lo que busca es crecer en infraestructuras renovables precisamente porque el petróleo está escaseando ya, ¿no? Entonces, vemos que ante respuestas de crisis y momentos difíciles y situaciones dolorosas, hay respuesta social. Entonces, bueno, uno de los principales obstáculos es precisamente ese desconocimiento de esas respuestas colectivas que está habiendo, que son las que nos están salvando de la encrucijada, ¿no? Y por otro lado, para terminar, en la pandemia, yo creo que, tirando un poco del hilo del que hablabas, de que el imaginario de la gente está en otro sitio, ¿no? La pandemia ha evidenciado una cosa, ¿no? Y es que la gente, yo creo que ha comprendido su responsabilidad dentro de la situación, ¿no? En el momento en el que la gente comprende que tiene que cambiar sus hábitos de higiene, que tiene que ponerse una mascarilla para al final conseguir el bien común, que es que podamos dejar de estar confinados, ¿no? Se pone en marcha, ¿no? Y yo creo que necesitamos eso, que la gente comprenda cuál es su papel. Y es que tiene un papel muy importante en la transición ecológica y en la transición energética. Hem vist que hi ha processos en marxa d'aquests canvis, no? I que potser els hauríem de marcar amb unes narratives que li donin sentit a tot el que està passant i a tot el que estem fent, no? Es parla molt del decreixement, de l'economia regenerativa. M'agradaria que ho definíssiu una mica. Decreixement, Marta? Sí, decreixement en realitat és una crida a una reorganització social i política que estigui orientada a baixar dràsticament el consum de material i energia, no? I la hipòtesi és que aquesta reducció de consum té que ser més justa i més democràtica. I,
I també, clar, això implica aquest canvi de mentalitat molt dràstic, no? De mentalitat col·lectiu, que és un canvi de mentalitat fort. Gemma? I jo crec que la Gemma té també una visió molt de com serà aquesta, no? Aquest món de decreixement. Sí. Com seria? Sí, pues una vida en ese nuevo mundo, ¿no? Sería una vida donde no respiramos aire tóxico porque no necesitamos usar el coche para todo, ¿no? Es una vida donde tenemos tiempo libre para disfrutar de lo que queramos. Es una vida donde ese tiempo lo utilizamos para cuidar de nosotras mismas y de quienes nos rodean, disfrutar de las personas que nos rodean, en lugar de pasar las horas muertas en centros comerciales, ¿no? Comprando cosas que vamos a dejar de usar en 2 semanas. Es una vida donde hay una economía, ¿no? Una economía que se articula para la vida y en esa economía trabajamos para vivir y no trabajamos al borde del colapso mental, ¿no? Esclavizados y con ataques de estrés cada 2 días. Es una vida al final pues, donde se respeta el derecho del futuro de quienes estamos viviendo ahora en esta tierra, ¿no? Y el derecho del futuro de quienes van a venir. Al final, yo creo que, bueno, hablando en los términos de ahora, ¿no? Es la vacuna que siempre estuvo ahí, en realidad. Es la vacuna para poder vivir una vida cada vez más difícil, que ya estamos viendo que es cada vez más difícil, y es una vacuna hecha de puro sentido común, ¿no? Es ese mundo que necesitamos imaginar y que nos marca el camino hacia el cual necesitamos transitar como especie y bueno, como personas. Yo creo, si me permites, que es una vida que nos va a hacer más felices, sí. Nos va a llenar más en el fondo, que ahora nos da miedo este cambio, ¿no? Pero yo creo que la felicidad, la búsqueda de la felicidad, el bienestar común, va a ser, ¿no? Es un objetivo común entre todos. Sí, y no dejar a nadie atrás. Exacto, no dejar a nadie atrás en esa felicidad. I l'altra definició d'aquest marc que estem demanant, l'economia regenerativa, com la podríem... Yeah. Explicar fàcilment. Vale. Fàcilment. Breument. Bueno, breument, sí, és un concepte complex. Bueno, primer, però he de dir moltes gràcies, o sigui, ho heu emmarcat super i estic molt inspirada. Doncs el marc de l'economia regenerativa, de fet, emergeix gràcies a tota la feina que s'està fent i visquent des del decreixement. O sigui, si veiem l'evolució econòmica de la nostra societat general, globalitzada, aquesta economia a baix de tot que és degenerativa, o sigui, aquesta economia que has comentat, Marta, basada en l'extracció, l'expoli, que realment neix perquè ha hagut un trauma, no? O sigui, és una economia posttraumàtica, de fet, i per això estem mirant per nosaltres mateixos i no mirem pels altres perquè no podem, no? Doncs, perquè havies comentat també això de què podem fer, com podem evolucionar la nostra economia, no? En aquests marcs. Doncs, si des d'aquí agafem més consciència de què és el que volem, no? Allà entrem en el següent paradigma, que és el greenwashing, no? La rentat de cara eco. No? Aquí comença a parlar de sí, volem fer això, estem fent això, però al límit pràctic no s'està visquent fins que entra en l'economia sostenible, no? Però no hem petat aquest sostre de vidre. No? Aquesta economia sostenible seria una economia circular, verda, no? O sigui, una economia que està intentant transformar les coses, hi ha alguna mica de transformació aquí, però està basada en la culpabilitat, i aquí és el perill. Doncs si estem actuant des de la culpabilitat, no som capaces de ser agents de transformació. Doncs aquí, si som capaces de... I això és el ric del decreixement, o sigui, han apartat la culpabilitat i estan, no, hem d'invertir en qualitat, o sigui, una economia local, cuidat, basada en cures, basada en economia feminista, o sigui, aquesta economia que nodreix la societat, el medi ambient i l'economia en si, no? I aquí això és ja el paradigma que trenca aquest sostre de vidre i comença a una economia regenerativa, o sigui, hi ha com 3 classes. De creixement seria aquí i és, bueno, la versió, definició clàssica és una economia que realment està molt localitzada, ben arrelada i amb molta qualitat, però després
entra a començar a fomentar xarxes, no? I aquí és el potent del decreixement, no? Que dona peu a l'economia social i solidària, no? Que és una economia molt basada en la intercooperació d'escalar el potencial que té de creixement, no? A una economia social i solidària per totes, no? No per la gent que està involucrada en aquestes, a vegades, bombolles, sinó per totes, o sigui, no importa d'on vens o què estàs fent. I aquí estem veient, ara estem a Catalunya especialment, veient molts exemples d'aquesta economia social i solidària que s'està agafant força, però jo crec que encara tenim uns anys perquè està és incipient, o sigui, estem veient l'enxarxament, estem veient pols cooperatius, i jo crec que en el futur, o sigui, quan ja podem, aquí és on passa molta innovació, no? Aquí és, bueno, després ho comento, però la gràcia de l'economia social i solidària és que ja estan escalant aquesta innovació, i quan tenen això consolidada, jo crec que aquí és on entrem en el paradigma de la regeneració, de l'economia regenerativa, que és transcendir, no? El sistema actual. Doncs, per acabar, jo crec que amb aquest escenari que esteu dibuixant, que dona bastanta esperança de que es podem anar cap aquí, quines serien les palanques que penseu que ens poden accelerar aquest procés? Què seria el més important a fer? O sigui, el més prioritari i el que seria més eficaç en aquest sentit. Comencem per la Gemma. Sí, bueno, pues se podrían hacer muchas cosas, ¿no? En realidad es una pregunta muy difícil porque precisamente lo que tiene esta cuestión es que es un problema absolutamente transversal, ¿no? Que afecta a todos y cada uno de los actores de la sociedad. Y bueno, aquí se tiene que poner las pilas todo el mundo. Para empezar, yo creo que la gente tiene que replantearse muy seriamente cuál es su papel aquí, ¿no? Replantearse de dónde viene lo que consumimos cada día, y ver qué alternativas existen. Es que precisamente en Cataluña y bueno, en Barcelona, que es donde yo estoy asentada, lo bonito y lo que puede dar esperanza y lo que es una solución que está a 2 metros de tu casa es precisamente que hay un conjunto de respuestas que llevan años construyéndose, ¿no? Como decía Erika, a las que podemos acudir. Y en estas situaciones de emergencias son esas respuestas las que necesitamos conocer y tenemos la obligación y el derecho de conocerlas, ¿no? Entonces, bueno, yo le diría a la gente que se replantee su posición en este problema, ¿no? Y que busquen aquello que les preocupa, que les inquieta y que busquen qué respuestas existen ya y cómo se pueden incorporar, ¿no? Doncs jo també estic molt d'acord, no? Que el canvi passa per aquest canvi individual, no? I del canvi individual després passem al canvi de comunitat, no? Al canvi regional i ja al canvi més de que podem arribar a les institucions i podem ja instaurar, no? Tot aquest canvi de règim que volem, no? I allà més canvis més globals. I de fet, jo volia parlar de que en realitat crec que hi ha molta gent ja ha fet aquest canvi, no? Aquest canvi individual, no? També en el context del Covid que tu comentaves, ja l'estan fent, no? I molta gent està fent coses molt petites i jo crec que es tracta també de visibilitzar, de polititzar totes aquestes coses petites que fem, no? D'unificar-les i de donar-los un sentit més ampli de lluita, no? De lluita per aquest canvi més gran que volem, més sistèmic. I aquest jo crec que és el repte, no? D'unificar totes aquestes lluites que moltes vegades, no? Com l'Erika comentava, no? Que estaven descentralitzades i donar-los una... unificar-les i donar-los un mateix sentit i també unificar-les, per exemple, les lluites del sur, no? En les lluites del sur global i, per exemple, les lluites de, per exemple, fer que senteixin del mateix moviment, de les mateixes demandes, l'empleat de SEAT que va perdre la seva feina amb el miner, o sigui, amb el camperol que està
Xile, que ara li venen totes les empreses per extreure mineria de liti, i estan totes afectades pel mateix imperatiu extractiu capitalista de creixement. No? Llavors aquesta és la idea, unificar les lluites a nivell local i a poc anar-les unificant a nivell més estructural i global. Erika, quina seria la palanca per tu? Mm-hmm. Bueno, ja en podeu dos o tres, però definitivament el que ha dit la Marta també i la Gemma, o sigui, aquest canvi personal que ho hem de viure, i un punt palanca aquí que estem veient és aquests esforços de comunicació per a la transformació, o sigui, una comunicació que bueno, una mica un exemple seria avui en dia, no, el que estem avui, ara mateix el que estem fent. Però altres punts palanca, per nosaltres el que estem veient tant a la Garrotxa com quan treballem en zones de guerra o en comunitats indígenes a Canadà, hi ha dos elements sempre molt presents, i això és el que jo crec que aquí podria escalar i donar molta més transformació al moviment. I un és aquest exemple que ja estava comentant de la intercooperació, no? O sigui, quan més podem fomentar la xarxa, quan més podem, per qualsevol cosa que fem, a fer-ho amb un altre, aquí és on surt innovació, aquí és on surt noves idees i canvis sistèmics, aquí també. I l'altre punt palanca, també, bueno, en anglès es diu edge work, o sigui, el treball de marges, o sigui, de juntar marges, o sigui, a la Garrotxa, per exemple, estem fent un projecte que junta marges, o sigui, tot el tema de justícia i acció climàtica, i professions de justícia i acció climàtica, i allà també, per exemple, allà mateix hi ha molta arribada de joves migrats sols, especialment del Marroc. Doncs ara, des de ja fa mig any una mica més, estem fent una feina juntant canvi climàtic, pagesia que s'està, bueno, que no arriben a fer la seva feina perquè no hi ha gent jove amb molta energia, o sigui, juntant aquests tres marges, estem veient un fruit inspirador. I quan més podem identificar i juntar marges en qualsevol acció que fem, quan més podem teixir xarxes, aquí és on realment podem escalar i donar peu a aquesta nova economia que estem veient, imaginant també. Doncs moltes gràcies a les tres. Suposo que us heu sentit a gust, heu estat bé? Sí. Sí. Jo crec que ha sigut molt interessant i les idees i les mobilitzacions ens donen molta esperança. Moltes gràcies. Gràcies a tu, a vosaltres. A tu.